El Guillem Plujà avui ens dirà bon dia amb aquella alegria que ens porta cada dia. Bon dia, Guillem Plujà, des de Garriguella. Petonets, bon dia al dematí, pels que s'aixequen i se'n van a dormir. Després d'haver fet pipí. Sí? I rentar-se les dents. I ja sé, Josep, que t'has llevat, però ja has esmorzat? Home, estic esperant a tu, perquè el primer que et vull dir, i no em diguis que no, Per molts anys, Si sé que li dius això, hagués portat un macarró. Ah, que bo! Xavi, vés al tanto, que avui la cosa va de canto, Si m'ho dius tu d'aquesta manera, jo en aquest moment em menjaré un tros de pera. Molt bé. Ai, carai. Ai, carai, deia un pagès tornant a la professor. Això sí que és Déu nostre senyor que un collons el porta pres. Bueno, anem pel temps. Vinga, tenim, de màxima avui, 6,9. Vinga, i no plou. La mínima ha sigut 5,9 i tampoc no plou. Vinga, l'humitat, 43. I la tramuntana ha arribat a 53, una tramuntaneta d'aquella que fa posar mitja gana. Vinga, la pressió és alta avui, 1015,3. I demà pujarà més. Aquest cap de setmana serà un cap de setmana maco, sense núvols i per poder anar a passejar. Vinga, què? M'ha agradat sentir el temps, tot i que no et diguis Vicenç. Digue-li a en Josep que digui alguna cosa, si no d'aquí ens fotrà de tots a fora, Josep, has de parlar per poder continuar. Jo, escoltant, aprendré molt més. No rima això, Josep. No, però és igual, ho dic igualment, tio. Ai, senyor. Belles oracions avui farem, perquè avui us faré belles oracions, perquè tots sigueu més bons, i amb la primera, anem per la primera, que el rellotge ja comença a anar al darrere. Diu, Pare nostre del petit, Déu l'ha fet i Déu l'ha dit. Diu, Nostre Senyor es va llevar, amb la mà dreta es va assenyar. Diu, amb la mà esquerra es va calçar, nou altars va visitar. Diu, 9 Maries hi va trobar. 9 Maries, què feu aquí? Bategem el fill de Déu. I quin nom li posareu? Diu, nom sobrenom, Salvador de tot el món. Corretja d'or dorada, que li ha posada? La Mare de Déu. I qui l'ha acordada? Sant Bartomeu. Quina meravella, quina alegria, Guillem Plujà, aquesta poesia. Ara et convido a esmorzar. Pues espavileu-se que de seguida vinc, perquè avui la gana m'apreta i ara vinc. I duermo un picolín. I duermo un picolín. Amb aquesta orientació, tothom es troba molt millor. Efectivament, i tothom va molt calent. Conduint en el seient. Conduint en el seient. Xavi, hi haurà sorpresa aquest dematí? Aquest dematí, tralarà, tralarí, la sorpresa la tenim ja aquí. Molt bé. I en Josep... Ai... Aló? En Josep, que està calladet, s'acaba de posar un barret. Ah, està bé. Està bé. La revista m'ha agradat i la Maria de Vilatenim, molt guapa, ha quedat. Ahir li van portar xino-xano de la mano. I jo la vaig donar a la seva germana, que li porto cada setmana. I ja vam quedar amb la Maria que el dilluns a la tarda no, però el dimarts és el seu dia. Ah. I tu, Josep, què has fet? Has anat a pescar? No, jo no he anat pas a pescar, a mi no em foteu entremig. I demà què faràs? Demà? Avui també l'he enganxat, això és un pecat, Se m'acaba la improvisació i em sembla que buscaré el mocador. Molt bé. Doncs, apa, a descansar, que dilluns s'hi ha de tornar. Doncs que tinguis un bon cap de setmana amb la mà a la palangana. Molt bé. I amb un Dominus Vobiscum i un Ecum Spiritu Tuo, acabem aquesta setmana tal com fa el senyor rector. El senyor rector sap fer-ho bé, que per això... És el senyor rector. Bategen el bebè. Ho hem intentat i no hem fet cap pecat. Jo ja suposo que tinc la vostra autorització per fer un muntatge d'allò més bo. Molt bo. Vale. Ens agradarà, segur. Doncs vinga. Anem. Apa. Ale. A gaudir. Acabo de passar-t'ho bé, A fer punyetes i fins a la part del passat. Vale, que mengis mongetes. Vale. Adéu. Adéu.